La marxa atlètica va apoderar-se el passat diumenge del passeig Pere III de Manresa. El Memorial Villaplana, en record de l'atleta manresà olímpic que va destacar en aquesta disciplina atlètica, va tornar a ser un èxit de participació i tot un espectacle esportiu al mig de la ciutat. Durant tot el matí es van celebrar les curses de les diverses categories i ja cap al migdia es va celebrar la cursa que va guanyar el marxador Kevin Cerro en categoria masculina i la marxadora del Club Atlètic Avinent Manresa, Mar Juárez, en femenina. I tenia moltes ganes de sortir a Manresa i en aquest circuit i m'ha anat molt bé. Porto 2 setmanes marxant, o sigui, ha sigut sortir per passar-m'ho bé i m'ho he passat molt bé. Un dels fets destacats de la jornada va ser el premi que la família de Villaplana va oferir per poder premiar els marxadors amb millor tècnica, una obsessió del gran atleta manresà. La família el que podríem aportar és donar un premi a l'atleta que faci la tècnica més pura, sigui de la categoria que sigui. I és que la marxa atlètica està vivint un moment de transformació i debat sobre la tècnica d'aquesta modalitat, ja que darrerament la velocitat s'imposa a la bona marxa, tal com explica la guanyadora del Memorial Villaplana, Mar Juárez. Marxa sempre has de tenir un peu en el terra i sempre has d'entrar amb la cama completament estirada. Abans es feia molt exigent això, s'estirava molt la cama i es feia més marxa de caminar, que és la tradicional, i ara es fa més freqüència. Jo soc partidària de més de la tradicional, perquè últimament, tècnicament, hi ha gent que per anar massa ràpid no s'està marxant tan bé com s'hauria de fer. Més enllà del debat de la tècnica, el Memorial Villaplana va servir per obrir temporada per als atletes marxadors i per a Mar Juárez, que té com a repte poder quedar el més amunt possible en els campionats d'Espanya de la modalitat.